he decidit esborrar tot el contingut, vídeos de YouTube, reels, que tinguessin a veure en parelles que he tingut o en tema amor. Què ha passat? Déu no et donarà mai pau en algo que no és per a tu. Què vol dir això? Jo el que no puc fer és posar-me a mode experiment social, sacrificar-me, que ningú m'ho ha demanat, ho he fet jo tot sola, però una mica ho estava fent en aquesta inèrcia, o sigui, jo tenia relacions amb nois o problemes, les ficava aquí per ajudar la gent. Autoajuda meua primer, i com que m'estic ajudant a mi, jo sé que puc ajudar algú més. Què passa? Que aquesta autoajuda a mi no em compensa, perquè l'exposició i la vulnerabilitat és tan forta que les parts negatives pesen més que les positives. Jo sí que ajudo a moltes noies, molta gent que ho està passant malament en l'amor, però després això a mi em fa ser super vulnerable. I jo realment, vos ho dic en sèrio, que jo vull trobar una persona en qui compartir la resta de la meva vida, o almenys tindre una parella i estar tranquil·la en la parella, ¿vale? Si jo realment vull això, una parella sana, que no sigui tòxica, he de començar per mi. I la manera de començar per mi jo crec que és deixant de fer coses que m'estan fent mal, com per exemple exposar-me tant, perquè sí que ho faig des d'un puesto i des d'una intenció bona, però al final el feedback que rebo me fa més mal que bé, perquè tenim per una banda els miroliners, que són incels, que m'odien simplement per existir i perquè es pensen que tot l'èxit que tinc és perquè hi ha un home detrás meu, o sigui, les dones no podem tindre èxit, sempre hi ha un home detrás que m'ho està col·locant. Me diuen enxufada. L'únic puesto on m'ha enxufat mon pare és l'espermatozoide a l'òvul de ma mare, primer, i segon, a la universitat per a jo estudiar, que això ho agraeixo molt, que m'hagin pagat uns estudis universitaris per a jo estudiar comunicació audiovisual i dedicar-me al que em dedico, ¿vale? Tota la resta ho he fet jo, pico pala, pico pala, pico pala. No m'ha pagat ni el meu cotxe, ni els pisos on he estat a Barcelona, o sigui, quan jo estudiava, òbviament el pagava ell, però a la que vaig començar a guanyar diners a la productora on treballava, a partir d'allí, ja mai més me va pagar res. Així que, llavors, aquesta crítica a mi, de que mon pare me manté, no m'afecta, perquè com sé que no és veritat, no m'afecta. Però l'altra crítica que em fan molt sí que m'afecta, que és que sóc una dramàtica, una intensa, i que els meus drames amorosos no interessen. I aquesta cosa me va fer reflexionar molt perquè dic, per què m'afecta tant que diguen que sóc una dramàtica, una intensa? Perquè realment jo mateixa trobo que m'autoboicotejo i me fico en bucle per a generar més contingut i per a poder ajudar més noies. O sigui, me faig servir a mi a mode d'experiment social. O sigui, no tinc per què fer-me servir a mode d'experiment social per a que la gent pugui superar els seus drames, perquè no necessiten que jo estigui desregulada o que em sacrifique per ells, perquè cadascú se l'ha de pegar per ell mateix per aprendre. No cal que jo me la pegue per a que els altres aprenguen coses, ¿vale? Això és un aprenentatge que m'ha costat molt de fer. Això també m'ha fet veure que estic molt agraïda als miroliners i tota esta banda, que els tinc a tots bloquejats, que el meu valor com a creadora està molt més enllà dels meus drames amorosos. Jo tinc molts interessos i tinc una capacitat creativa molt bonica de fer vídeos, d'explicar, de comunicar, que té molt de valor. I jo m'estic centrant en coses que són un drama i una voràgine de coses que a mi me desequilibren molt i me destabilitzen. És veritat que a mi documentar el procés de ruptura me va anar molt bé per a no recaure com una cosa on aferrar-me per a superar-ho. I també m'ha anat molt bé com revisar-ho i tornar a mirar el vídeo diverses vegades perquè dic, hòstia, ho vaig superar així, doncs vinga. Quan tinc records de nostàlgia, miro el vídeo i dic, vale, seguim. O sigui, m'ajudo a mi mateixa mirant el meu vídeo perquè veig com ho vaig superar i és com una força per a seguir-ho superant. Però què passa? Que este vídeo ajuda a unes quantes noies. Però en realitat a mi em deixa molt exposada i molt vulnerable. No vull ser un reality show, he decidit. Vull estar un temps oblidant-me de mi mateixa, que no vol dir donant-me menys valor, però no pensant tant en mi i pensar més en la comunitat, en aportar alguna cosa gran al món, en ajudar, que al final els vídeos que feia eren en aquesta intenció, ¿vale? Sempre en ajudar i en ganes d'aportar bones coses positives al món. Ahir mon pare me va dir la frase de que els creadors de contingut són els nous escriptors, perquè la gent avui en dia ja no llegeix perquè portem un ritme hiperaccelerat i l'única forma de consumir és a través de les pantalles i dels reels. Un llibre és contingut però en un altre format, escrit. El contingut dels reels és tothom fa guions escrits i després se transmeten a mode vídeo. Vale? És veritat que el que estic dient ara surt una mica tal com raja perquè és com a mi m'agrada comunicar-me en persona. Però jo també m'he fet aquí uns punts i tal, veus? O sigui, és contingut escrit, podria ser un llibre això.
Partint d'esta base, que som escriptors, vale? Ja sé que molta gent s'enfadarà perquè dic això, perquè l'escriptura... Deixant de banda este debat, tenim la novel·la, o sigui, la majoria d'escriptors escriuen per a sanar i curar ferides seues, que és com el que jo faig, vale? Però què passa? Que jo ho faig a partir de documentar la meva vida. És com una no ficció, vale? És que és la pura realitat, o sigui, el que ves és el que hi ha. I després hi ha escriptors que escriuen novel·la basant-se en històries de terceres persones, així se cobreixen ells, però alhora estan sanant. És també els que fan pel·lícules. Jo sé que cada escriptor i cada creador té la seva manera d'expressar el seu art i la seva ajuda cap al món, i la meva suposo que és lo docu-reality, 100%. No m'importa exposar-me, ser jo mateixa, i de fet tot el contingut que consumeixo és molt de no ficció i és el que més m'agrada, vale? La realitat pura i dura i crua. Però què passa? Que el desig de tindre una parella és real. I això ja arriba a un punt que pesa i fa mal veure les voltes que vaig donant per la vida, amunt i avall, i que només faig que fer-me mal perquè em trobo en tios no disponibles, que no vol dir que no hi hagi tios disponibles i bons i tal com cal, però per a trobar-los, primer cal jo convertir-me en una persona disponible, tal com cal, serena, i crec que per això he d'estar una mica fent-me càrrec jo de les meves pròpies emocions i no tirant-les al món per a sentir-me salvada una mica per la resta. Jo, quan faig els vídeos, una mica, el que busco també és sentir-me recollida, però este recolliment i este arropament l'he de tindre de mi mateixa i de les amistats que tinc al meu dia a dia. No cal que busque una validació externa, vale? Que és veritat que els vídeos que faig no ho faig per a buscar validació, ho faig una mica per ajudar, sempre ho he dit. Però és veritat que hi ha un repuntillo de necessito ser vista, necessito que em reconeguen o necessito una mica de consol a través d'este vídeo. Si tan feminista soc, prou de parlar de nois. Hi ha molts interessos que una dona pot tindre més enllà d'un home. L'esport, la salut, l'amistat, la natura, viatges, llibres, oci, cultura. Vaig almenys durant un any a centrar-me en tot que no siguin homes, perquè crec que a obsessionar-me en algo estic atraient la força oposada del que vull. És a dir, quan tu t'obsessiones molt és que tu li estàs dient a l'univers que tu no tens allò. En canvi, si tu et relaxes, deixes de pensar i ho poses en mans de Déu i de l'univers, la vida se fica tot al puesto i t'acaba arribant perquè tu se relaxadeta. També us he de dir que el que estic veient és que a la que jo estic triant este camí de pau i d'estar ben mi mateixa, tranquil·la, jo veig que la porta a una parella, a una possible parella estable, s'està obrint, vale? I t'he de dir que a ratos me fa una mica de pànic. És a dir, que jo realment abans no estava tan i tan disponible com me pensava. Saps? Que em vinculava des d'una carència, des de més mirar-me a mi. I ara, que jo ja m'he vist a mi mateixa, estic bé a mi mateixa, sé que puc construir una relació sòlida, bonica, i ben ficada, i hi ha una part de mi que li fa vèrtic de dir, vale, sé que això, si ara comença, pot anar molt en sèrio i sé que pot ser un potencial de parella estable, madura i en fills. I això me caga, perquè és una decisió molt bèstia, te canvia tota la vida. O sigui, imagina't jo estar soltera tota la vida, doncs seguiria creant contingut, seguiria tal. Però un home, quan entra a la teva vida i és estable, és madur, te canvia la puta vida, perquè llavors te vols embarassar, vols tindre fills, i qui sap si construïu coses junts més enllà de la creació de contingut que estic fent ara, no? Doncs jo sé que em pot canviar la vida. O sigui, jo sé que si jo ara em tranquil·litzo i deixo que un home s'aprope, un home com cal, la meva vida canviarà molt bèstia. Estic disposada, vale? Però el canvi ha de començar en mi. I este canvi, o sigui, aquestes decisions comencen per tot el que vos estic explicant ara, no? Per deixar de ser una dramàtica en tema tios, que sé que no era un drama, sinó molta intensitat emocional i molta profunditat. Però des de fora se pot veure com un drama. I al final un drama és això també, no? Com plorar i tal, però jo crec que plorar per mi no és res dolent, o sigui, jo ploro així com m'enric, saps? Ara m'he despertat i he estat 10 minuts plorant, però
estic aquí tan tranquil·la, simplement una forma més d'expressar-te. Però això la majoria de la població no ho veu així. Tinc parella, no ho ocultaré, òbviament, però vull seguir el consell de keep it secret but not private. Així com jo les intimitats i baralles que jo tinc amb mon pare, amb ma mare, amb mon germà, amb les meves amigues, no les poso per aquí, doncs la meva parella, si ha de formar part de la meva vida i de la meva intimitat, tampoc cal ficar-ho per aquí, ¿vale? No cal exposar-lo tant. I a la parella jo li vull tindre un respecte, vull que sigui una persona a la que admiro i respecto, llavors comença per aquí, per fer-li aquest espai d'intimitat dins de la meva vida. No és que vulgui deixar de ser la germana gran que dona consells, perquè este és com el meu mood aquí a les xarxes, sinó vull protegir-me, vull crear una estabilitat, una pau, una calma, per a que esta relació se pugui donar algun dia. Jo vos puc ajudar a través d'àudios o coses més privades de tu a tu. De fet, un dels canvis que hi ha hagut a la meva vida és que hi ha obert com una empresa d'experiències a la natura per a connectar amb nosaltres mateixes, que es diu Andins, i en estos puestos sí que podem parlar d'aquestes coses perquè és un espai íntim on totes podem compartir les nostres coses íntimes de nois, de parella, de problemes que tenim i que volem parlar amb gent que potser no mos coneix tant, però almenys al compartir-ho se forma un espai d'intimitat, de respecte i de cura mútua. Així que, noies, si voleu més informació, a la meva web celiaespanya.cat ho teniu tot. Però és que he borrat inclús els vídeos en el meu nòvio que tenia de tag del nòvio de feia 5 anys que vaig penjar aquí com a primers vídeos del canal, saps? Els pròxims vídeos pues, seran dels meus interessos. Autoconeixença, sí, 100%. Sobre la carta astral, la càbala. Coses que ara m'obsessionen, ¿vale? Carta astral, carta vèdica, càbala, moviments planetaris, art, decoració, viatges, tema sentiments i tal, sí, però més no tant exposant als nois, sinó, no sé, tema sentiments i tal, de moment ho fico en pausa i stand-by, és una cosa que aniré gestionant jo tot solet al meu interior, ¿vale? I a les meves amigues, i ja veurem en un futur com ho gestiono, este tema, ¿vale? Moltes gràcies per estar aquí sempre, us estimo moltíssim, i seguim creant, seguim.